Bona tarda, gràcies per la vostra presència. Avui és la segona sessió del cicle, ja teniu aquí darrere a la pantalla, de la commemoració dels 100 anys de la publicació de Més enllà del principi de plaer. Avui tenim Josep Maria Català, que ara li comentava que faré molt breu el seu enorme currículum, perquè si no li agafaria el temps, i del que es tracta precisament és de sentir-lo amb ell. I la pel·lícula d'avui és realment singular i segur que, tal com ell analitza i travessa les imatges, vaja, que serà com molt suggerent. Bé, és catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, també llicenciat en Història Moderna i Contemporània per la Universitat de Barcelona, he dit catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona. També té màsters, estudis, bueno, tot el que vulgueu, és que si tinc que anar llegint no ho facis. No ho faig. Molt bé. El que sí voldria destacar és una cosa com molt especial, i és personal i també general per els llibres que ha publicat i escriu. Té quantitat d'articles, ho podreu trobar fàcilment a internet, poseu a Google Josep Maria Català, veureu la quantitat d'articles que hi ha, he comptat uns 67 de moment, i les publicacions que sí m'interessa, l'última que acaba de publicar, relativament a acabar, que es diu Visionàries. Ho poso com a exemple de quina és l'agudesa de les seves reflexions. És en general sobre teoria de la imatge, però sempre té l'agudesa que em referia és perquè atravessa molt bé la imatge, atravessant en el sentit de tòpics, punts de referència, i realment es converteix la seva reflexió en un camp que abarca el pensament, l'estètica, i sincerament ho recomano. Aquestes visionàries, a més, són les artistes i les místiques, i tracta d'analitzar a partir d'aquestes visions un nou tipus d'imatge que té a veure amb la figuració i amb el símbol. No pròpiament es pot catalogar amb aquests dos conceptes. Ara sí paro, Josep Maria, perquè ja veus que arrencava. Endavant. Molt bé, bona tarda a tothom. Moltes gràcies, Mercè, dona gust quan et fa una presentació una amiga, perquè sempre és una seguretat de demostració d'aquesta amistat, que va més enllà dels currículums personals, evidentment. Bé, els convido a veure una pel·lícula que per mi és excepcional i que segurament serà una sorpresa per molta gent, perquè no és una pel·lícula massa coneguda. A mi me la va descobrir una companya de la universitat, parlant un dia de western, perquè ella estava molt interessada en el western, i em va assenyalar aquesta pel·lícula que jo no coneixia, i va ser tota una sorpresa. És una pel·lícula que no està dintre del cànon del western, no està tampoc ni tan sols, diguem-ne, dintre del cànon de la història del cinema. Jo crec que si aquesta pel·lícula l'hagués dirigit John Ford, i l'hagués dirigit de forma molt diferent, i fins i tot seria molt interessant veure com el que ha fet Raoul Walsh i el seu equip Ford ho hagués fet de forma diferent. Però en tot cas, si ho hagués fet John Ford, estic segur que estaria entre una de les millors pel·lícules de Ford. Està, jo crec, entre una de les millors pel·lícules de Raoul Walsh. El que passa és que Walsh és un director molt heterogeni, molt potent, però se'l cataloga sempre entre el cinema d'aventures, i aquest cinema d'aventures no té aquell estatus mític que té el western. El western és un cinema mític del mite de la fundació de la nació nord-americana, amb tot el que això suposa, que a més s'ha escampat per tot el món. I això fa que el western sempre tingui aquesta presència, que potser aquest cinema d'aventures, que pot ser cinema de guerra, pot ser cinema de pirates, pot ser qualsevol d'aquestes coses, no queda tan fixat. I això potser el perjudica a Raoul Walsh en la seva filmografia. Aquesta és una pel·lícula feta amb estat de gràcia. Però és un estat de gràcia que de fet sorgeix de la confluència de diferents vectors. En principi, el seu guionista, el Niven Busk, aquest senyor havia fet els guions de pel·lícules com Duelo al Sol o El cartero llama dos veces, una pel·lícula de Terry Garnett, l'altra de King Vidor,
I una de les seves novel·les, Les Fúries, havia estat adaptada per Anthony Mann. Només aquestes tres, un ja pot veure quin és el perfil del seu imaginari, perquè les tres, dues pel·lícules i en realitat una novel·la seva, són històries turbulentes, històries en les que es barreja problemes d'emocions entre parelles, problemes fins i tot melodramàtics amb sagues familiars. És a dir, el que podríem dir, d'alguna manera, una confrontació entre l'erotisme del present i el tànatos del passat. Si haguéssim de parlar d'aquesta secció del que Freud va fer amb el seu llibre que estem commemorant el 100 aniversari. Aquestes dues qüestions estan molt presents en el cinema, en el treball de Busk. La segona part és la del director de fotografia, el James Bong Ho. És un director d'ascendència xinesa que té un tret molt destacat, i és que les seves pel·lícules normalment tenen aquesta profunditat de camp que acostumem a adjudicar a un altre director de fotografia, que és el Greg Toland, que, com sabeu, d'alguna manera va col·laborar i va construir les imatges que volia Orson Welles amb Ciudadano Kane. Però bueno, el Bong Ho, de fet, havia fet alguns experiments abans de Toland, i d'alguna manera potser va influir fins i tot a Toland. És important aquesta part, perquè aquesta és una pel·lícula molt visual, molt potent en aquest sentit. I finalment, el mateix Raoul Walsh. Clar, Raoul Walsh és un director típicament americà, però té una vessant que podríem dir romàntica i passional. I de fet aquesta barreja del pragmatisme nord-americà i aquesta altra qüestió, d'alguna manera qualifica, podríem dir, el caràcter nord-americà, si es pot parlar d'un caràcter nacional. I explica d'alguna forma també aquella innocència perversa que els nord-americans acostumen a expressar en les seves activitats al món, i fer unes determinades accions que després no se'n fan responsables i fins i tot no saben que han fet el mal. No dic que això sigui un tret de Raoul Walsh, però sí que dic que és un tret d'una determinada cultura. Aquesta cultura Walsh la representa en quant a la seva manera de fer cinema. La pel·lícula, evidentment, té la factura de Walsh, té aquesta pulsió dramàtica, aquesta tensió dramàtica i aquesta capacitat per, diguem-ne, conjurar unes determinades accions, uns determinats gestos, unes determinades mirades dels personatges en un ambient determinat. Hi ha això, però el Busk li afegeix aquella part més tormentosa, més problemàtica. Una cosa que segurament a Walsh se li escapava, perquè es diu que quan ell estava fent el rodatge, de tant en tant li preguntava al guionista que tenia al costat què vol dir això, què és el que estem tractant aquí, perquè se li escapava potser aquelles corrents subterrànies que Busk havia incorporat en el seu tema. Però jo crec que en el moment en què li explicava, aleshores ell era capaç de sintetitzar-ho. I conjuntament amb les imatges del director de fotografia, combinar-se per fer una pel·lícula que en certa manera és onírica, és passional, evidentment, i és també al·lucinatòria, perquè aquestes imatges de profunditat de camp, que són quasi com a cristalls, tenen aquest punt d'al·lucinació. I si un veu des d'aquesta perspectiva la pel·lícula de Wells, se n'adona que és veritat. En fi, es tracta simplement, crec jo, d'una introducció. Els convido a veure la pel·lícula, a descobrir-la, els que no la coneguin, i a recomanar-los que mirin les imatges. Evidentment la pel·lícula ens transporta a través de les situacions, que són molt dramàtiques, molt melodramàtiques, però els hi arribarà segurament a través de les imatges encara que no se n'adonin. Si es miren les imatges a partir d'aquest coneixement i d'aquesta consciència de què ens estan dient les imatges, segurament la podrem comprendre millor i després segurament en podrem parlar també. Moltes gràcies. Gràcies.